Els d'Ondara es diuen verbenots. Els de Pedreguer, als d'Ondara, els diuen polls o pollets. El millor plat d'arròs i fesols i naps es fa en Ondara. Pots morir-te, t'ho té que fer una pedreguera, Els millors de la regió. A Pedreguer, quan anem, ens matxaquem. Sempre venen a llavors i se prenen alguna cosa i així està tota la mandanga de la petanca. Ho has sentit? Camina pel tossal de la Sella, entre els pobles d'Ondara i Pedreguer. Fa molts anys, estos paratges serviren de refugi per a bandolers, com la tona de Pedreguer, que feia feredat per estos camins. Jo, per si de cas m'he dut un trabuc, no fora cas que l'esperit del bandoler encara estiga per ací. Bati! Bati! Ah, que són 4 perdigons de res. Bati! Mira que eres tiquis-miquis. Ondara i Pedreguer conviuen a la Marina Alta. El terme d'Ondara és una plana de conreu de cítrics només trencada per la serra de Segària. El poble es divideix en 4 pel barranc de l'Alberca i el seu nucli urbà alberga un interessant patrimoni del qual destaquen la Torre del Rellotge i un llavador com els de tota la vida. Pedreguer s'obre a la vall del riu Girona. Econòmicament destaca la indústria de la marroquineria. Si passeges pels seus carrers disfrutaràs de monuments com l'església de la Santa Creu o els Porxens. I ara que ja coneixem un poc més els dos pobles, toca saber què pensen els uns dels altres. Ui, els de Pedreguer i els d'Ondara no... Sempre hi ha hagut una pugna entre els d'Ondara i els de Pedreguer. Sempre s'ha dit, a Pedreguer tot ho saben fer. Pixar, cagar i traure gos a passejar. Ondara corre la vara i ells feien Pedreguer la passenilla pel carrer. I els xicos que mos veien mos arcaven a pedra. Jo he vist la Guàrdia Civil pegar tirs a l'aire. I garrot, i brega. Tenen arrencada de cavall i parada de burro. Ondara són els rics i no volen fer feina. Més fanfarrós que nosaltres. A la vista està que tot muntós, el poble d'alrededor se'n ven a viure, sí? No tenen un duro. Clar, obri la boca que vull cagar. Ho has sentit? Caram, no s'encalla res. És el moment d'intentar comprendre per què tanta topetia entre estos pobles. Conversem amb els nostres savis locals. Ondara té un pes històric molt important i molt antic. Pedreguer és una població molt més moderna, és una població ja d'època cristiana a partir de Jaume I. En el segle XV, Ondara continua seguint la principal aljama musulmana de tota la zona. Aquest moment sí que marca una diferència entre les dues poblacions. Pedreguer existeix com unes alqueries, però Ondara és com el centre important. Està molt bé, però indubtablement Ondara es va quedar ahí. A partir de l'època musulmana, Pedreguer ja pren la iniciativa tant comercial com industrial que perdura fins avui. Bueno, tu ahir te'n vas molt en el temps. Com hem vist, Ondara i Pedreguer han rivalitzat des de l'època musulmana. De segur que amb tants anys d'enfrontament han tingut temps per atraure's malnoms. Els d'Ondara els diem polls i els de Pedreguer verbenots. Verbenots. Sí, verbenots, veritat és. Són molt festers, agrada molt la festa. Festeros. Es diuen els verbenots antes. Verbenots. Verbenots. Vaja, què voldrà dir verbenot? Diuen verbenots perquè, segons la tradició, la manera de finançar les festes patronals del poble era per mig de balls. A Pedreguer diguem ball i a Ondara diuen verbena. Aleshores, com a Pedreguer fem molts balls per a recaptar fons, pues els d'Ondara mos diuen verbenots. I saps com mos quidren ells a nosaltres? Si mos diuen d'alguna manera, jo no m'he enterat. Polls. Polls. Els polls. Ara que ho dius, sí. Sí que és de veres. Triaven polls i es portaven al mercat a vendre's. Una veïna de Mahuela em contava que quan ella era xicona volien fer les festes del poble i no tenien suficients diners per a organitzar la festa. L'alcalde donava un pollet a cada família. La família criava el pollet, després el venien. I era una manera també de finançar les festes. Calor y seguir, calor.
Verbenots i polls. Els uns s'ho gasten tot i els altres saben estalviar per a quan arriba el moment. Com si fora la faula de la cigala i la formiga, Ondara i Pedreguer tenen caràcters ben diferents, com demostra el fet que el nombre de bars d'Ondara triplica els de Pedreguer, que per la seva part el que tenen agrapats són bancs, beure's els diners o guardar-los. Dos pobles i dos maneres d'entendre el món. Els d'Ondara gasten el que no tenen, per això ha sigut de tota la vida. Aparentant una certa aparença, valga la redundància, que no tenen. Vull dir-te, molts senyorets. Els Pedreguers són més senzills. Els de Pedreguer pues eren això, persones molt estalviadores, que menjaven una miqueta de no res, per això, un pa, una miqueta de tomaca, no cal oli, un poquet, tot gastaet, tot així de replegar, i el capitalet del capitalet a guardar. És de veres, el caràcter estalviador de Pedreguer és el que ha fet que Pedreguer siga el que és. És una idiosincràsia diferent als dos pobles. Possiblement el pique que queda pues és un poc això, dir, tu eres un gastador, pues tu eres un tacany. Pedreguer sempre diu que són tacanys, és veritat. Sí que han sigut agarrats i encara continuem siguem agarrats. Vosaltres som agarrats? Escolta, doncs pot ser. Però dins de casa no mos falta res. Ondara pensem, per a què volem els diners? Som més rics. Hi ha qui presumís de ric i el que té al costat, que va a llaurar tots els dies, el pot tapar. Els d'Ondara eren un poquet més fanfarronets. Allà fanfarrons. Fanfarrons no. I gastaurets. Més gastora que ella sí que és. Nosaltres som més de penjar-nos al bolso i passejar. Això Ondara guanya un euro i se gasta. Per a saber si aquesta fama de vividors dels ondarencs i d'estalviadors a Pedreguer tenen una base real o són només tòpics immerescuts, no me'n queda altra que començar la investigació per un bar. Sou vividors, en realitat, com diuen els d'Ondara? I tant. Tal volta més de lo que t'hagin dit. Nosaltres, si podem vindre al bar en un euret i fem una cervesa, per què gitamos en l'euro a la butxaca? Ells diuen que som més vividors i nosaltres no ho diguem, però nosaltres al dia a dia treballem i quan toca fer festa la fem. Ells no són tan vividors. Ells no ixen de casa ni matant-los. I això per què creus que ho fan? Mon pare tota la vida ha dit eixir de casa i eixir a patir, però és que ells no ixen per això, ells no ixen per no gastar, segur. Ha sigut un poble sempre tradicionalment industrial i treballador i clar, si estem a la fàbrica no tenim temps per anar gastant. Tu saps per què els diuen pan tomaca? Lo de pan tomaca, la tomaca és per a ablanir el pa. Però la història està en que ells no posen ni oli, li posen tomaca. Dius, xico, posa-li oli! Però per ahorrar seu, tac. Sí que és veritat que sí, a Pedreguer ens agrada molt menjar el pan suquet de tomaca, però també hi posem cosetes després. Això és una anècdota que contava ma abuela. Sí. Un carreter de Pedreguer que anava, ell sempre menjava poquet. Pues ahir la ceba, dos gotetes d'oli, portava una sardina de ser salà i la posava al costat del sol i en la sombra que li feia la sardina sobre el pa trobava que ja estava la cosa aclarida i així la sardina la guardava per l'altre dia, perquè no havia que gastar. Bé. Això és la historieta. Era un poc d'enveja, perquè els de Pedreguer almenys tenien sardina, que d'Ondara no tenien ni sardina, per tant no podien fer ni sombra. Escolta, si feu una coseta que s'anomena la dinahora. Sí. Què seria la podríem dinahora? estar fent ara, per exemple. La dinahora és fer-se una cerveseta antes de dinar. És tradicional a Ondara? Ondara és molt tradicional, suposa que en altres pobles també, però Ondara, que mos agrada. Saps què es dic? Que me'n vaig a comprovar si realment a Ondara fan una bona dinahora. Segur que més de 4 te'n trobes. Paga tu, que eres d'Ondara. No patisques, això està tot fet. En la sang hi ha un poble a la marina que es diu Ondara, que canta esas... Jefe, ¿cuántas dinahores podeu servir en un dia? 100, 200, 300, no sabem les que podem servir. Tots els dies de la setmana? Tots els dies de la setmana, menys dijous i divendres, per dissimular. Perquè no pot agrada el bacalao. Però sense dinahora no senta igual de ben dinar. No, ni pensar-ho, home. Quan són festes la gent deixa al carrer, les I això desperta l'apetit. Home, clar. Prova de fer-te 2 casalletes i veuràs a l'hora de dinar. 2 casalletes? Mare de Déu, plat i tot el pa. ja porta un embolic i el que no pot agrada el bacalao. Saben què els dic? Que és bon invent això de la dinahora. La dinahora, cavallers. Els noms d'estos pobles tenen un origen paregut, ja que el mot Pedreguer fa referència a un terreny ple de pedres. I Ondara ve de l'Iber ondar, que vol dir arenal.
Pedreguer té 7.600 habitants, dels quals un 20% són estrangers. Ondara, que en són 6.500, la població forana representa un 14%. Segur que molts d'ells, jubilats europeus, posant-se rojos com a gambes. Per Pedreguer passa el famós meridià de Greenwich i per Ondara el riu Girona, que no serà tan famós, però almenys no és una línia imaginària. I si a Ondara et diuen això de «parle jo o passa un carro», és molt probable que el carro siga de Pedreguer, d'on són originaris els carrets Rolser. Volen que ho comprovem? Veig que utilitza bons carrets. Nosaltres gastem lo de la terra. Diga que sí. No em diga vostè que este carret també és Rolser. Clar, Pedreguer. Què diria dels carrets Rolser? Molt bons. Comprovat. A Ondara i Pedreguer els carros que triomfen al carrer són els Rolser, però no tots els carros han portat bon rotllo i unió a estos pobles. I si no s'ho creuen, escolten una història de carros i carreters de quan no hi havia cotxes. Vosaltres teniu molta memòria. Algo, hi ha de tot, sí. Ens recordem algunes coses, altres no tant. Recordareu les picabaralles que ha existit sempre entre Pedreguer i Ondara? Pues sí, per lo que ens han explicat i el poquet que hem vist, algo sabem. A mi m'han contat una història d'uns carros amunt i avall. Es refereixes als carros esos que anaven a portar alga i coses d'esses. Els carreters anaven lògicament a la mar en busca d'algues per als eixuts, que després s'utilitzaven mesclats dels excrements com a adob. Al confluir tots en el mateix lloc per a vestir-se d'aquestes poseidònies, pues, es generava un cert conflicte. Hi havia sempre rencilles, que si jo arribava primer, que si aquesta alga jo ja la tenia paraulat. I totes aquestes coses arribaven a crear-se situacions de tensió. I què passava quan carregàveu els carros? Quan eixien d'allà carregats, com teníem això de so a Ondara, per a volta que es volcaven els carros, a volta no ens deixaven carregar, perquè com és gent que la platja era d'ells, pues venia el tapatia i de lo que tenen ells. Això no està bé, això no està bé. No és correcte, no està molt bé, però era així. El joc de la petanca és originari d'Occitània. Es juga a tot el Mediterrani. El seu nom significa peus junts, que és com s'han de tindre per llançar una de les 3 boles metàl·liques que s'han d'acostar com més millor al xicotet bolig si es vol guanyar. En tots els parcs dels pobles valencians pots trobar jubilats jugant a petanca. A Ondara i Pedreguer es fan competicions de petanca on participen grans i menuts. Què? Fa una partideta? Comencem amb aficionats d'Ondara perquè ens conten els secrets de llançar les boles. Què té la petanca que enganxa tant? No té explicació. És una cosa que quan t'agarres a jugar ja no saps quan t'has de parar. És un joc que al mateix temps és un deport. Per a les persones majors és molt sa perquè tenen un moviment, s'acatxen, s'alcen, tot el cos treballa. Així a Ondara sou bons jugadors de... Som els millors de la regió. Sí? Més que els del poble del costat? A Pedreguer, quan anem, es matxaquem. I ja que els petanquers d'Ondara han parlat dels seus rivals del poble del costat, hem de donar-los el dret de rèplica. Vinc d'Ondara i ahir hi ha una afició a la petanca, però no s'ho podeu imaginar, eh? Així hi ha la mateixa afició, a Pedreguer? No es pot comparar. Si Pedreguer està al club i així està tota la mandanga de la petanca. Què tal són de jugadors de petanca, els d'Ondara? Ai, mare. De risa. Quasi sempre venen a veure si te prenen alguna cosa, sí. Com podem explicar com es juga a la petanca? Pues és un joc senzill. Té que haver sempre 6 boles. 6 boles en joc, per equipo. Es fa un redó en terra i es tira el boliche. La bola que més s'arrima al boliche guanya. Tens que tindre molta idea, perquè és una manera de tirar la bola i tindre la concentració i pegar al lloc que tu vols, no al lloc que vol la bola. Què els sembla si fem una competició entre els jugadors de petanca d'Ondara i els de Pedreguer? Per a mi no hi ha problema, jo sé que nosaltres som els més forts. Vaig a veure els de Pedreguer què en diuen, si volen jugar, eh? Bueno. Vagin al final la punteria. Us atreviríeu a jugar contra els d'Ondara? Sí, claro. Qui posa la pista?
El secretari i el president posen la I els pista. d'Ondara què posen? Res, em porta 4 moniators allà. Posen 4. Ja tenim partida de petanca. Sí. Ondara Pedreguer. Ara, anem-hi. Qui guanyarà, els d'Ondara o els de Pedreguer? Ondara guanyarà el partit de petanca, seguríssim. I el club que Pedreguer deu de guanyar. Jo voldria que guanyara Ondara, per supost. Pedreguer, al 100%. Los d'Ondara són millors. Els pedreguers tot ho saben fer, i el que no saben fer ho donen a fer. Per això també la petanca és com aquell que tira, i si li pega bé, ja ho. La gastronomia de la Marina Alta està molt marcada per la influència mallorquina. Allí es menja sobrassada, figatells, mullador, espencat i coques i pastissets amb innombrables receptes. D'arrossos també en tenen un cabàs. Arròs a banda, arròs negre, arròs en costra i arròs caldós amb fesols i naps, pel qual rivalitzen Ondara i Pedreguer. Arròs amb fesols i naps. Ah, també, que boníssim. Sí, arròs i fesols i nap. El plat per excel·lència Pedreguer ho deixa. Sí, l'arròs amb nap i fesols és el nostre. Ah, este és arròs caldós amb fesols i naps, de categoria. El millor plat d'arròs i fesols i naps els fa en Ondara. Pots morir-te, t'ho té que fer una Pedreguera, Pues a Pedreguer no l'ha tastat mai, no puc dir-ho. Fas un arròs, però superboníssim. Jo allà no ho he tastat, no ho sé. Tot el món menjava això. L'arròs amb fesols i naps, mira, avui precisament vaig a fer-ne jo. Arròs en fesols i naps. Tant de parlar de menjar m'ha obert la gana. Així que visitaré cuineres dels dos pobles que m'expliquen com es fa un bon arròs caldós amb fesols i naps. I amb sort, encara caurà alguna coseta. I l'origen del plat d'on ve? Este plat és de la matança, és de que quan es mataven els porcs es feia l'arròs amb fesols i naps. Anem en els ingredients per a fer-ho. A Ondara posem patates de porc, un trosset de cansalà. Cansalà, això és puchero. Saca, puchero. Unes quantes costelletes i després de verdura posem el fesol, la penca, el napicol, les bledes, el moniato i a voltes posem un trosset de carabassa. I pues fesols, nap, els ossets de cerdo de la part del rabo, de l'orella, tot això. Un moniatet. Xerevia, penques... Diferències amb estos ingredients? No, a Pedreguer no li posem cansalà, la guardem pel puchero dels diumenges. Se guarden tots, eh? I xirivia. Col, un trosset de xirivia i el nap. O sigui que canvieu aquests 3 ingredients? Sí, canviem. En què consisteix el plat? Com es fa? Pedreguer posem l'oli al foc i quan comença a estar calent li posem una cullerada de pebre roig i en seguida aigua. I després li posem ja tots els ingredients que vagi coent. I després, més tard, ja li posem la col, que és més bona de coure, el nap, la xirivia i el napicol. Canvia l'ordre dels ingredients en el teu cas, no? Sí, però molt poc, perquè fem el mateix. Seríeu capaços d'unificar i fer un arròs amb fesols i naps de Pedreguer i d'Ondara? Sí, però si Ondara li lleva la carabassa. I tu la xirivia. Vale. Senyores, a comprar. En un cabàs, 2 no. Arròs en fesols i naps. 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 Naps i fesols. Arròs en naps i fesols. Arròs en fesols i naps. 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 Impressionant, Els jugadors es preparen. Les boles comencen a viatjar d'Ondara a Pedreguer. El duel de petanca està servit. Us vam conèixer a Sanet, ni a Pedreguer ni a Ondara. Em van dir que era d'Ondara i dic, ale, ondarero. Jo sí que tenia una referència i sabia que era de Pedreguer. Al final, la feta que siga més ondarera que pedreguera, a mi no m'ha fet molt pedreguero. Sentint-ho molt, Pedreguer és el meu poble i jo quan entre Pedreguer és el meu poble, però jo Ondara estic molt a gust. Els ondareros són una miqueta més fanfarroners que els de Pedreguer. Els ondareros són fanfarroners, però els de Pedreguer són una miqueta garraers, no? O sigui, a nosaltres igual si pega fanfarronegem, però anem gastant, no? Nosaltres tenim la butxaca més agarraeta. Però sempre tenim 2 durets a la butxaca, que és d'Ondara, no? Nosaltres tenim per gastar molts. Ai, ja tenim. Nosaltres tenim per gastar molts. Els diners de casa els controla jo, per això fort la Pedreguera. Serà perquè és de Pedreguer i podrà saber-ho tot.
Amb el color verd pistatxo, l'equip de... Ondara! Amb el color blanc nuclear, l'equip de... Pedreguer! Pues vaig a ser jo l'encarregat, tinc l'honor de tirar la bola roja, el bolinxe. I ara anem a veure qui és. Cara o creu? Creu. Cara. Remei. Començarà creu. L'equip d'Ondara. Així que comença la primera partida de petanca, el poble del costat. L'equip guanyador és... Pedreguer! Au, adeu, comença el meu comiat. Avui la petanca li ha donat la victòria a Pedreguer. Ara els polls tenen una bona excusa per deixar que els vermenots d'Ondara paguen les copes de la celebració. En este viatge hem anat en carros de Pedreguer i ens hem fet una dinahora a Ondara. Bé, en realitat més d'una. I és cert, eixa casalla ens ha obert la gana i ens hem omplit la panxa amb un arròs caldós amb fesols i naps que estava tan bo que hem deixat el plat més lluent que una patena. Ara arriba el moment de tornar cap a casa, de dir bon vent i barca nova i esperar que els camins que uneixen els nostres pobles un dia ens tornen a juntar. Heu arribat, que me'n vaig, sóc qui torna. Por el camino del desierto, el viento me despeina, suave aroma de colita, nada del aire. Ella de lo lejos, una luz centela, la idea de mercar. Te vi por en la noche, ella estaba a la entrada y la campana ya sonar. Y me dijo ya mismo, esto puedo del cielo. Ella enciende una vela y nuestra de camino. Soy moza el corredor y yo te dije diciendo, he venido del California.